Hola, bon dia a tothom. Us explicarem de manera resumida un dels projectes que la Diputació de Barcelona ha posat en marxa aquest mandat, que respon a una llarga petició per part dels ens locals de prestar atenció a un tema cabdal, que és el dels polígons industrials. A veure si sabem fer funcionar... Nosaltres l'hem titulat amb aquest nom, Pla de Modernització de Polígons d'Activitat Econòmica, perquè l'objectiu, la missió de tot el que us explico ara és aquesta, modernitzar, actualitzar una infraestructura cabdal pel desenvolupament econòmic local del nostre territori. D'entrada, una breu i ràpida radiografia, quin és l'estat del punt de partida, quina és la situació dels polígons d'activitat econòmica a la nostra demarcació, a la província de Barcelona. Molts, 1.075. Ens pensàvem que n'hi havia uns quants més, però tenim el cens actualitzat i sabem que en els municipis de la nostra demarcació hi ha 1.075 polígons censats. Aquests són majoritàriament petits. Fixeu-vos, la mitjana són 19,20 hectàrees. Són buits, amb mitjana també. Hi ha molta infraestructura construïda i un 40% està desocupada. I el que és més greu és que estan obsolets. Són fills d'una generació, d'una època, del 1978, de mitjana també, en què aquest país va fer una gran aposta per la construcció d'aquestes infraestructures que es van demostrar que eren molt necessàries. Però des d'aleshores poca cosa s'ha fet. A veure, n'hi ha de nous, evidentment, però són envellits, obsolets. I també tenen, evidentment, altres problemàtiques. Tenen una gestió, diríem, més que millorable, perquè es fa difícil la coordinació entre les activitats industrials i el món local, i sense la coordinació és molt difícil aconseguir una eina indispensable, que és la creació d'associacions empresarials, per poder treballar per objectius concrets i poder interlocutar amb les administracions locals. I, evidentment, hi ha un altre element important a destacar. Són petits, obsolets, buits, antics, però els hi falta moltíssima inversió. El món local ha oblidat la inversió en aquest sector, que és part de la... activitat vital d'una població, i estem intentant pal·liar aquesta deficiència, que és llarga en el temps. De tota manera, no tot és dolent en el món dels polígons, o com a mínim des de la Diputació hem intentat fa anys posar-hi una mica d'esforç per conèixer aquesta realitat i ajudar-la a desenvolupar. Tenim una llarga tradició d'intervenció industrial que ho hem fet bàsicament des de diferents àmbits que us explicarem, i partint del reconeixement que aquest país és un país industrial. Catalunya ho és, des d'aquí va néixer la revolució industrial, i per tant el coneixement, la tradició, l'expertesa, el talent, la infraestructura, la vocació existeix. Però també tenim altres aspectes favorables, evidentment, per tots coneguts. Tenim una magnífica ubicació geogràfica que ens fa estratègics quant al corredor mediterrani, tenim bones infraestructures, el port i l'aeroport, som una demarcació, la de Barcelona, que pivota a l'entorn d'un gran centre de consum, que és l'àrea metropolitana, i per tant també tenim un teixit productiu divers en tota aquesta realitat industrial. Tot això fa que els polígons d'activitat econòmica es converteixin en eines indiscutibles pel desenvolupament econòmic local, per cohesionar l'activitat industrial, per millorar-la, per fer-la més competitiva i per convertir-se en elements tractors d'una realitat econòmica
que ens té acostumats a etapes molt dures de crisi i de lents períodes de recuperació. Però sabem ara, i ho sabem per l'experiència, ens ho demostra i les dades ho corroboren, que aquest país doncs, és industrial o difícilment serà alguna cosa més que el que som ara. No? Per tant, estem completament convençuts de la necessitat d'actuar en aquestes infraestructures. Com us deia, què hem fet des de la Diputació a favor dels polígons industrials? Fa anys que s'hi treballa, 12 anys que des de l'àrea de promoció econòmica i ocupació es va començar a analitzar la realitat per poder identificar els principals problemes i buscar solucions. Hem fet diferents línies de suport. Aquí les teniu genèricament marcades. Us faig alguna breu descripció d'algunes d'elles, no? Els ajuts econòmics. Nosaltres, via Ajuntament, tenim unes eines per les quals donem suport econòmic a l'anàlisi, l'estudi, el diagnòstic, l'avaluació de la realitat dels polígons industrials dels diferents municipis. I hem tingut algunes línies d'actuació en programes europeus per poder entrar en l'actuació. En aquests anys hem fet 214 projectes que suposen uns 4.800.000 euros amb 10 convocatòries diferents. Sabeu que la Diputació és un ens públic, el que ha de fer és treure concurrència competitiva totes les línies d'ajuda. Hem elaborat doncs, literatura, coneixement, guies, materials diversos, des de reculls de bones pràctiques fins a orientacions metodològiques per a la realització de censos d'activitat econòmica en aquests PAES, centres de serveis de proximitat, per exemple, criteris per planificar i dissenyar doncs, una bona incubadora, un bon centre d'atenció a les empreses i guies pels ens locals. Formació, sessions d'intercanvi amb grups de treball de diferents tipologies, des de cursos arreglats amb hores i amb reconeixements fins a sessions d'intercanvi d'aprenentatge amb els tècnics municipals, amb les persones vinculades a les associacions empresarials, etc. Tota aquesta feina també està suportada per una línia que és la de difusió i de sensibilització. No? Treballem amb eines pròpies d'aquest món de la comunicació per estar en contacte amb aquest món, informar i donar a conèixer de les realitats que existeixen, no? I dels nous projectes. Som aquí en aquest fòrum, no? Per explicar quin és el projecte, per donar-lo a conèixer i per reforçar-lo i per atendre a totes les peticions i les preguntes. D'aquí ve aquest apartat d'assistència tècnica. Tenim un equip de gent experta en aquest món que assessora els tècnics municipals, que escolta les peticions, que les eleva i que d'aquí en surten després projectes amb un finançament a darrere i amb una oportunitat pels municipis. I ens relacionem amb diferents agents. Evidentment, no som un ens que treballem aïlladament. La nostra relació és estreta doncs, amb entitats com CEPE, que és la que coordina els polígons a nivell estatal. Treballem amb el Pacte Industrial, amb la regió metropolitana, amb l'àrea metropolitana, amb PIMEC, amb UPIC, amb totes aquelles institucions públiques i privades que tenen una atenció especial en el tema dels polígons. Tot això és un coneixement ampli, extens, que és el que ens permet doncs, ara presentar aquest pla de polígons a partir i concloure aquesta avaluació inicial de punt de partida que, com heu vist i coneixeu, no és massa positiva. L'objectiu és, bàsicament, posar inversió en el territori per retornar a la indústria a un paper rellevant. Ho dèiem abans, hem de tornar a valoritzar i fer que la indústria ocupi
una part substancial del PIB del nostre país, perquè es demostra, la nostra història demostra que l'activitat industrial és més permanent, assenta i consolida més llocs de treball i crea moltes sinergies. No ens conformem en ser un país terciari, apostar només pels serveis o per la construcció. Entenem que la indústria és activitat econòmica que consolida i que ens dona una riquesa molt més sòlida. Aquest objectiu, doncs, està encarrilat amb l'objectiu de la Generalitat, que té clarament definit que per l'any 2020 hem d'aconseguir arribar a que el PIB català sigui un 25% industrial. Aquest és també un objectiu en línia amb la Unió Europea, que s'ha definit moltes vegades ja com un continent, una Unió Europea que ha de recuperar la indústria i l'ha de tornar a fer seva, ha de tornar a liderar l'activitat industrial i ser-ne especialment competitiu. I per aconseguir assolir aquest 25% hem de superar 6 punts, perquè ara estem al 19% de l'activitat del PIB català, és un 19% és PIB industrial. Per tant, hem de ser competitius, hem de crear riquesa i ocupació i hem d'incentivar l'economia local. Aquests serien, doncs, bàsicament els nostres objectius. I per fer-ho necessitem diners. La Diputació de Barcelona en aquest mandat ha posat 30 milions destinats a complir aquests objectius que us comentava ara, per adaptar els PAE a la nova realitat, impulsant la supramunicipalitat. Sabem, ho sabem tots, que l'activitat econòmica no té fronteres municipals, tampoc les té d'altre tipus, però aquestes evidentment que no. Per tant, hem de treballar per incentivar la supramunicipalitat i per optimitzar els espais buits. Abans ho hem dit, hi ha un 40% de polígons o d'espais de polígons buits. Hem de saber què volem fer amb això i hem de ser valents si cal reconvertir aquests espais buits industrials, que el temps sembla que els defineix com no industrials, i donar-los un altre ús. Volem, per tant, fer un programa que vagi a la vena directa de la modernització i que ho faci, doncs, amb uns criteris que siguin de modernitat i criteris de sostenibilitat i criteris d'innovació. Estem aquí en aquest context per presentar aquest projecte en aquesta línia de Smart Cities, perquè defensem que els polígons són part de la ciutat i, per tant, com a tal, doncs els hem de tractar de manera integral amb els mateixos objectius de qualitat que la resta dels espais urbans que configuren, doncs, les nostres ciutats, els nostres pobles. Les actuacions estan definides a partir de dos principals criteris que fan que els polígons o que els municipis puguin entrar a aquesta convocatòria amb dues categories diferents. Una són els plans integrals, que són els plans que atenen i atendran en la convocatòria que està oberta i en les futures, doncs, els grans projectes de polígons, i els específics que intenten solucionar alguna de les debilitats que tenen. A veure si ho expliquem una mica més en concret. Els integrals, el nom ho diu tot, són intervencions d'alt impacte. Busquen sacsejar, millorar, fer un pas endavant en les infraestructures d'aquest polígon. Us faig un parèntesi. Estem parlant de projectes de diner públic, per tant, actuem dintre en les infraestructures dels polígons industrials, no dintre de les naus industrials, que aquest és àmbit privat. Per tant, busquem que aquest impacte estigui en aquests carrers, en aquestes places, en totes les infraestructures que formen part d'aquest polígon. Considerem que un polígon entraria en aquesta categoria, o un conjunt de polígons, quan té més de 50 hectàrees, té més de 100 empreses o 1.000 treballadors. En aquesta línia d'ajuda som ambiciosos perquè busquem
un impacte contundent. Busquem les aliances entre ajuntaments, busquem la col·laboració público-privada, busquem una àmplia repercussió i un ampli impacte sobre el món de l'ocupació i la millora de les qualitats en el treball. Els específics són els puntuals, aquells que tenen una emergència, una necessitat d'un dels aspectes que ara us explicarem. Perquè la radiografia que tenim feta del món dels PAEs a la demarcació de Barcelona ens permet identificar realitats molt diferents, ens permet identificar vocacions diferents i oportunitats també diferents. Per tant, les dues categories són genèriques, però ens donen l'oportunitat que puguin encabir diferents modalitats de polígons i diferents projectes i també diferents inversions en quant a quantitat. Important que us fixeu en quines són les subvencions, perdó, les accions subvencionables. Les hem agrupat en aquests blocs perquè són d'aquesta manera gràfica, però també temàtica, més clars. Tot el món de les telecomunicacions, des de la fibra òptica fins a les altres cobertures que són molt idònies, per exemple, per municipis petits, que no tenen una estructura empresarial que necessiti la fibra òptica, o sí, però que de moment es pot solucionar amb altres alternatives. El tema de la seguretat, àmpliament, des de tancaments perimetrals fins a sistemes de videovigilància. El tema energètic, que és molt important per atacar un gran repte que és el de la sostenibilitat, no? Des de l'enllumenat públic, les energies renovables, la recàrrega de vehicles elèctrics o el gas. Un altre apartat que és el de l'aigua, amb totes les seves vessants, clavegueram, aigua, subministres, eficiència en l'ús de l'aigua, etc. I tot el que va relacionat amb aquest bé. El tema dels serveis associats en determinats polígons de grans dimensions, de més de 50 hectàrees, no? Per exemple, doncs des de serveis sanitaris, escoles bressol, PAES, incubadores, etc. El tema de la promoció. Un polígon s'ha de donar a conèixer, ha de posar a la venda i al mercat parcel·les, però també s'ha de donar a conèixer l'activitat que fa, no? Aquí entraria des del tema de les webs i les apps fins a la senyalització, que és un dels grans reptes dels polígons. El tema de la mobilitat, un altre calaix enorme, que va des de la mobilitat sostenible fins als aparcaments de camions o de vehicles, la vegetació, els vials interns o de connexió, que sempre són problemàtics, la millora en els accessos, la senyalització viària. El tema de la reconversió. Hem parlat de que hi ha un 40% de polígons buits. Va durar una època en què tots els municipis, els ajuntaments, apostaven per construir un polígon. Tenir un polígon no és garantia que hi hagi indústria. Passat el temps, molts d'aquests polígons potser ha arribat el moment de replantejar el seu ús. Potser necessiten no ser industrials i ser comercials. Potser necessiten recuperar el paisatge perquè el paisatge creix en valor. Per tant, és una oportunitat. Fer aquesta reconversió és ser molt valent, però la Diputació ajuda a fer-la, l'acompanya, no? I com que sempre aquestes reconversions necessiten diners, perquè hi ha d'haver-hi un pla, no? I un estudi seriós, doncs això també es pot assolir. I per últim, i no per l'últim menys important, el tema de la simbiosi, que és un gran tema, no? Un tema d'innovació que també ens sembla que des d'aquest programa es pot ajudar a impulsar i a convertir en una realitat. A veure, què prioritzem? Amb aquests 30 milions d'euros s'han posat a la convocatòria amb dues anualitats diferents, en dos moments diferents. La primera part, els primers 15 milions ja estan resolts i ara us explicaré ràpidament quina és l'avaluació que en fem,
però en tenim en marxa 15 milions més, que estan a punt de tancar-se la convocatòria. Què és el que s'ha prioritzat? I és molt important. D'entrada, la col·laboració pública-pública, l'Ajuntament ha d'implicar-se, però també la col·laboració público-privada. La intervenció es fa en benefici d'una activitat econòmica i entenem que en determinats polígons les associacions empresarials poden estar i estan disposades, l'experiència, ja ho veureu, ens ho demostra, a implicar-se i col·laborar econòmicament en l'execució d'aquests projectes. Volem que existeixi un real impacte, que aquests diners es tradueixin en obra, es tradueixin en solucions, es tradueixin en millorar la qualitat dels PAEs. I exigim amb rigor projectes madurs, projectes ben elaborats, projectes ben defensats, no només perquè els diners que són públics exigeixen aquesta qualitat, sinó també perquè és un projecte de concurrència competitiva. No hi ha diners per tots. Aquí els diners van als millors projectes. I és molt important identificar quin és el problema que volem resoldre i explicar molt bé com es vol resoldre aquest problema. I també hi ha un altre aspecte que ressaltem especialment, que és el de l'equilibri territorial. Estem parlant d'un país que és industrial, que s'ha desindustrialitzat, que vol tornar a ser industrial, però que no té les mateixes oportunitats segons la zona geogràfica, segons la connexió amb les infraestructures, segons la proximitat als grans centres dinàmics d'indústria. No? Per tant, l'objectiu del reequilibri és també importantíssim a l'hora de plantejar el projecte. Més coses a considerar. Quan es fa un projecte, busquem un objectiu i li hem de posar números en aquest objectiu. Hem de saber on volem arribar i per després poder avaluar i saber fins si hem arribat i per què hi hem arribat o per què no hi hem arribat. D'entrada, nosaltres hem plantejat que en les dues convocatòries, aquests 30 milions, han de beneficiar a 10.000 empreses i a 150.000 treballadors. La xifra és notable. Els diners també, i l'esforç tècnic i material que posem a l'abast dels municipis per aconseguir-ho, també. Dades rellevants. Us parlo de 30 milions, però són dues convocatòries. La primera està resolta, 15 milions, i us explicarem en les dues línies, la d'integrals i la d'específics, quin resultat ha tingut. D'entrada, doncs, heu d'identificar que en aquesta primera tongada, que són 15 milions d'euros, 7 milions i mig s'han destinat a projectes específics i 7 milions i mig a projectes integrals. Aquesta és la radiografia dels projectes específics, dels puntuals, aquells que ataquen, no? Que es concentren en un problema concret i específic, que són polígons més petits, per entendre'ns. Hem tingut una... La convocatòria ha sigut un èxit, perquè hi ha hagut 71 projectes presentats, però no hem pogut atendre els 71 projectes. Només hem pogut otorgar 17 projectes. Això és un 24%. Això, d'entrada, mostra una evidència. El tema dels polígons era una necessitat. Per tant, entenem que aquest projecte ha vingut per quedar-se uns quant temps fins que tinguem apaivagat, mínimament solucionat, aquestes enormes deficiències. El cost total dels 71 projectes ascendia a més de 35 milions d'euros. I el total que hem aixecat amb els 7 milions i mig de la Diputació són 10, quasi bé 11 milions d'euros. Això vol dir que els ajuntaments hi han posat diners i que la iniciativa privada també. És molt bona notícia.
Aquestes són els resultats per comarques. Hi ha les comarques que teniu colorejades, doncs, amb més intensitat, amb un color més calent, els vallesos doncs, han presentat més projectes, per exemple, que el Baix Llobregat, que el Garraf o que l'Alt Penedès. I aquests són els àmbits d'actuació que han sortit més reconeguts, que ens donen la... corroboren la radiografia que nosaltres teníem de les debilitats dels PAEs a la nostra demarcació i fixeu-vos, el problema més gran que el qual es vol posar solució és el de la mobilitat, seguit del tema de les... la sol·licitud, mobilitat, després energia, després xarxes de subministrament d'evacuació d'aigua, telecomunicacions i sistemes de seguretat. I les concessions han prioritzat les xarxes d'energia amb un 82%. Altres dades interessants d'aquesta convocatòria pels polígons. La Diputació ha posat aquests 7 milions i mig que anem repetint. Els ajuntaments hi han afegit 2.600.000 euros i els privats hi han afegit 850.000 euros. És una xifra destacada perquè abans ho hem dit, una de les debilitats dels polígons és la falta d'associacions que coordini els empresaris i que pugui prioritzar doncs, les seves necessitats. També interessant altres elements, altres dades, no? Per exemple, que en aquest cas 11 projectes de gestió privada, que vol dir que tenen associació gairebé tots darrere, doncs s'han presentat i han obtingut l'ajuda. Hi han projectes de solucions innovadores, que és un dels objectius que buscàvem, i hi ha també projectes molt potents amb el tema medioambiental, amb el tema energètic i fins i tot en la igualtat d'oportunitats. Les dades rellevants en quant a polígons integrals, que són els grans polígons de 50 hectàrees o més de 1.000 treballadors o més de 1.000 empreses, són semblants, amb matisos, perquè aquí s'han presentat 19 projectes i només se n'han pogut otorgar 5. L'import és molt més alt, els 7 milions i mig s'han repartit entre 5 polígons, que tenen unes singularitats tots, són molt grans, són amb impactes notables sobre el territori. Aquí els teniu localitzats geogràficament. N'hi ha, les cinc es reparteixen entre el Maresme, el Vallès Occidental, l'Anoia i el Berguedà. I els grans temes són molt semblants als dels polígons més petits, no? La mobilitat, la xarxa d'energies, les comunicacions. Aquí tenim més diversitat i més interessos perquè la talla del projecte és molt més gran i per tant ens arriba a més sectors. El repartiment dels diners, no? Els 7 milions i mig de la Diputació han aixecat 2 milions, gairebé 300.000 més per part dels ajuntaments i en aquest cas la col·laboració privada és molt més discreta. Esperem que la segona convocatòria això es corregeixi, perquè al cap i a la fi tots són diners que sumen a l'objectiu final, que és poder complir doncs, amb aquest projecte de modernització. I a la part de baix hi teniu les mateixes ítems que abans hem comentat, no? La gestió privada, la innovació, l'eficiència energètica i els criteris medioambientals i la igualtat d'oportunitats. L'impacte. Abans parlàvem de que ens havíem posat uns objectius molt ambiciosos. Què hem aconseguit a l'hora d'avaluar, d'acabar doncs, concedint aquestes ajudes de 7 milions i mig? Doncs hem aconseguit que 56 PAEs participin en el projecte, uns han tingut èxit
estan dotats amb una bona quantitat de diners, però altres han fet l'esforç, la reflexió, l'exercici de presentar-se que els hi servirà per tornar a la segona convocatòria que està en marxa. D'aquí en surten 116 millores de serveis i infraestructures, 5.901 empreses participants i 79.388 treballadors. O sigui, estem a la meitat del projecte i a la meitat dels objectius assolits. Una, a destacar que el 100% dels projectes presentats aposten per criteris mediambientals i d'eficiència energètica i que un percentatge molt alt doncs, també aposta per accions a favor de la igualtat d'oportunitats. Bé, i per acabar, som aquí, ho hem dit des del començament, perquè els polígons industrials són parts de la ciutat. Apostem perquè es modernitzin i que ho facin amb les noves tecnologies i que facin aquest salt qualitatiu que ha de permetre doncs, que no solament millorin els espais, que són espais urbans, sinó que augmenti l'oportunitat d'activitat econòmica, que incrementi la competitivitat de les empreses i que això repercuteixi en un impacte en l'ocupació. Condicions de treball més bones, sous més bons i, evidentment, l'objectiu de tancar el cercle. No? L'empresa és ocupació i és riquesa per un territori, però també per les persones que hi treballen. I amb això acabaríem la presentació i a la vostra disposició per si hi ha preguntes. I els meus companys, que en saben bastant més que jo, que us podrien entrar en detalls. Dir-vos que la segona convocatòria de polígons, el segon paquet de 15 milions d'euros, està en marxa, s'acaba el dia 30 de novembre la presentació i que estem a la disposició de tots per ajudar a construir projectes de qualitat per obtenir doncs, diners i transformar els polígons d'activitat econòmica. Moltes gràcies.